El programa de memòria democràtica de Tarragona de l'any 2022 va homenatjar els 55 tarragonins que entre 1940 i 1945 varen ser deportats als camps de concentració i extermini nazis. 34 foren assassinats, un es va donar per desaparegut i només 20 foren alliberats. Tarragona era aleshores una ciutat de 35.000 habitants. El meu pare va entrar doncs, el 23 de gener del 41 i va sortir el 5 de maig del 45, 4 anys i 4 mesos. Doncs. Allí, però en resum, va viure l'infern, l'horror, l'infern. No ens podíem escapar de matar-los, d'una certa manera. I en aquesta situació es trobaven tots els dissidents polítics republicans, que eren els espanyols i catalans que havien passat a l'exili a l'acabar la Guerra Civil Espanyola, que van passar cap a França i que un cop allà, un any després, van ser detinguts pels alemanys de Hitler i traslladats a aquests camps d'extermini. Els alemanys fins i tot els hi treien el nom, és a dir, que els donaven un número. Gent que va patir els horrors del nazisme, gent que molt hi va, no va explicar mai la seva història i gent que no va morir potser als seus pobles on van néixer. De Ravensbrück, la sort va ser que se les van emportar a un altre camp, que va ser el de Hollenstein, que les volien per treballar. Però a Ravensbrück van assassinar 92.000 dones. Són los olvidados de los olvidados. O sea, ya los exiliados son bastante olvidados. Y los deportados y los trabajadores forzados, nadie se acuerda de ellos. L'any 1939, al final de la Guerra Civil Espanyola i fugint de la repressió franquista, més de mig milió de persones van passar la frontera amb França cap a l'exili. Un any més tard, l'any 1940, amb l'esclat de la Segona Guerra Mundial, prop de 9.500 republicans i republicanes foren detinguts pels alemanys a França i conduïts als diferents camps de concentració que va establir el règim de l'Alemanya nazi. Un deportat és una persona a la que traslladen del lloc de residència fins a un lloc de reclusió. Els deportats de tarragonins, en la majoria, van anar a parar a Mauthausen, que és Àustria. Hi van haver 26 nacionalitats diferents allà al camp. Van entrar 200.000 persones i en van morir 125.000. I d'espanyols en van entrar 7.100 i en van morir 4.800, aproximadament. Aquest és el lloc on hi van haver més, però també en altres camps com Dachau, Buchenwald, Sachsenhausen. Tenien l'olor allí mateix de la carn cremada del forn crematori cada dia. I això explica que les seves memòries que tinc al llibre, que va tindre 24 anys de malsons cada nit, diu ell. Fins i tot la dona de la qual coneixem més una mica la seva trajectòria, que és Neus Català, d'aquí del Priorat, que va estar a Ravensbrück, un camp de dones, d'extermini també, però a Ravensbrück. Va ser als anys 70, quan la Montserrat Roig coneix la Neus Català. Ella estava preparant, jo dic que és monumental, els catalans als camps nazis, i cap home li havia parlat de dones deportades. No? I en una convenció a París, i en Neus Català, la Neus Català parla en francès, però li reconeix l'accent català i li diu, hi van haver catalanes deportades? I la Neus ho explicava dient, sí, diu, totes les d'aquella zona d'allà ho van ser. Ravensbrück era un camp d'extermini, absolutament.
I a Hollenstein era un camp que estava dins d'una granja on es volien per treballar i treballaven en una fàbrica fent armament contra els seus, però bueno, eren tan valentes que llavors van fer sabotatge. Van decidir que havien de resistir per tornar a la lluita contra Franco. Ho tenien això ben clar. Si agafem l'exemple del meu padrí de Tarragona, també Josep Eixendri, el company del meu pare aquí a Tarragona des de que eren petits. Jo quan vaig fer el viatge a Mataus en l'any 2000, el vaig fer amb ell. I es va trobar amb un deportat francès, doncs se li va llançar el coll i el va abraçar, company espanyol, company espanyol. I per què? Perquè el meu padrí es cuidava de les patates, doncs, i li va poder robar una patata a ell. I quan es va morir el meu padrí a París, doncs aquest senyor, Jean Gavard, li va fer un homenatge especial. L'horror nazi no es va batre només contra l'adversari polític, sinó contra qui ells odiaven per raons ètniques o fins i tot de discapacitats físiques. Els deportats als camps portaven uns triangles de color segons el delicte que se'ls atribuïa. Els homosexuals de color rosa, els jueus l'estrella de David i els apàtrides un triangle blau. A l'arribar allí li van ficar el triangle blau dels republicans espanyols perquè el triangle blau formava part de la classificació del sistema concentracionari nazi i eren considerats com apàtrides, i és un punt important d'assenyalar, és que els nazis van dir, tenim aquí milers de republicans espanyols, si voleu, van dir a Serrano Suñer, el ministre Franco, si voleu, els envio a Espanya. I Serrano Suñer va contestar, ja no són espanyols. El 20 de maig de 1984, a Tarragona ja va tenir una assemblea general de tots els membres i socis d'Amical Mauthausen i en el Saló de Plens de l'Ajuntament, i tot seguit es va instal·lar el monument que hi ha al Camp de Mar en record dels deportats tarragonins. Amb motiu del 75 aniversari de l'alliberament es fa una moció que demana que s'arregli el monument i això, i ja és el 2018 que es pren la decisió de posar les Stolpersteine i fer-los l'homenatge aquest a tots, i a buscar-los a tots. Ara tenim que hi ha 55 deportats tarragonins, dels quals 34 van morir assassinats, un es va donar per desaparegut i 20 van ser alliberats. La llista que hem pogut elaborar inclou tots aquells que en algun moment van viure a Tarragona. Uns hi van néixer i d'altres hi tenien la residència, doncs perquè van emigrar des de la seva localitat d'origen per raons econòmiques, i d'altres a causa de les seves responsabilitats polítiques. Crec que és important, molt important, individualitzar-los, humanitzar-los, veure quines cares tenien, saber a què es dedicaven, on vivien, quina era la seva ideologia. És una manera de recuperar-los, com posar la llamborda davant de la porta de casa seva. El passat 31 de març es va iniciar la col·locació de les llambordes del projecte Stolperstein davant l'últim domicili conegut de 24 dels 55 deportats tarragonins dels quals se'n té constància. El projecte Stolperstein, que vol dir llambordes per recordar o llambordes per ensopegar, són uns petits monuments que fan 10 per 10 centímetres amb una coberta de llautó i estan fetes artesanalment per un artista alemany, Gunter Demning,
i estan repartides ara en aquests moments, hi ha més de 85.000 llambordes repartides en més de 21 països europeus i en diferents municipis de Catalunya. Aquestes llambordes el que fan és es col·loquen davant de l'última residència que es coneix del deportat i simbolitzen, en certa manera, el retorn a casa. Avui, per Romeros, no tindrem les cendres, no tindrem res, però el tenim aquí. Això sí que tinc que agrair a tothom que ha treballat per aconseguir això. Ell va estar al front d'Aragó, va acabar la guerra i va tindre que cruzar la frontera. Allí, lògicament, com a tots, a la majoria els deien que o s'ajuntaven amb l'exèrcit francès o es retornaven, no? Se va ajuntar, va anar cap a, el van portar a treballar a la línia Marginot, allí el van detenir els alemans, el van portar en un camp de presoners a la mateixa França, doncs el van portar allà directament a Mauthausen, allà a Mauthausen va perdre un braç i després el va morir. El Josep Maria Madarro és el, bueno, era, en tot cas, el germà de la meva àvia. Ell va marxar de molt jove, va passar la frontera, va anar a França, i d'allí, doncs, per un seguit d'accions, evidentment, que va dur a terme, va anar a parar al camp de concentració de Mauthausen. El Josep Eixendre era el germà del meu pare, el meu pare era el petit, ell era el gran. Llavors, molt aviat va militar va crear el PSUC aquí i quan va esclatar la guerra se'n va anar de voluntari. Quan va acabar la guerra doncs va haver de marxar a França. Llavors allà ja va empalmar, diríem, amb la resistència i va acabar doncs, en un camp de concentració de Mauthausen. I bàsicament doncs, el tiet va viure a França i va passar la seva vida allà fins que després, quan va morir Franco, va ser quan ja va poder venir. És llàstima que s'hagi tardat tant, el que passa que sí que és cert que bueno, a poc a poc aquests homenatges i aquests actes van agafant més força i això suposa un reconeixement sobretot a la figura del tiet. Jo crec que ha arribat 30 o 40 anys tard, perquè per exemple el tiet no fa massa que va morir, em sembla que el 2000 o així, però clar, si hagués sigut una mica abans doncs haguéssim pogut gaudir-ho, no? I ara doncs, quasi que no ha pogut, ningú de la seva generació ho ha pogut fer. Ara per fi, a Tarragona, ja es pot comptar amb aquestes 24 llambordes que recorden només una part dels seus deportats, però s'afegeix ja amb tot aquest projecte europeu que abasta molts països. La col·locació de les llambordes ha estat la culminació d'un extens programa d'exposicions, conferències i activitats diverses que han tingut com a objectiu reconèixer el patiment dels deportats tarragonins i divulgar què va significar a la nostra ciutat el període comprès entre la Segona República i la dictadura franquista. Els Rotespanyers són, com els alemanys anomenaven, els republicans espanyols que estaven a França quan van ocupar-les. I la traducció literal és roig, rojo, espanyol. En aquesta exposició el que podem veure és què va ser el treball forçat, és a dir, qui eren els treballadors espanyols forçats a l'Alemanya nazi. Tothom té en ment els horrors del camp, és a dir, les càmeres de gas, les dutxes, els forns crematoris, però és que els camps de concentració van ser part important de la maquinària bèl·lica alemanya. Se trata un poco de contarle a la gente, a la sociedad, las historias de vida
de todas estas personas, de todos los deportados, de todos los trabajadores forzados. No contar solamente los datos, las fechas, porque la gente se pierde un poco en eso. En cambio, si tú le cuentas una historia de una persona en concreto, eso da mucha más cercanía y yo creo que eso es muy importante. I aquí lo interessant ha estat poder contactar amb l'Escola d'Art també, de manera que tenim una visió diferent a la típica que estem acostumbrats quan veiem una exposició de tipus històric, sinó que ara són gent dedicada sobretot a l'art i el disseny que han plasmat la seva pròpia visió a partir de les explicacions que han pogut fer-los en algunes xerrades a l'escola sobre els Rotspanier, sobre els camps de concentració, treball forçat, i crec que aquesta part és la interessant perquè fica el foco també en un punt clau del projecte, que és de quina manera els adolescents entenen els fets passats, sobretot dels Rotspanier, dels camps de concentració. L'exposició en si intenta fer una contraposició de les narratives entre presoners d'una banda i la manera en què ells podien explicar la seva versió, i després, d'altra banda, la manera com els nazis volien transmetre la realitat o la suposada realitat dels camps de concentració. El camp de Sachsenhausen està situat a uns 30 quilòmetres al nord de Berlín. És un camp modèlic, precisament perquè és el primer camp que es va construir des de zero. Llavors, a partir d'aquí, doncs, es van intentar aplicar un seguit de millores i de perfeccionament per posteriorment aplicar aquests sistemes a l'engròs, doncs, a camps com, per exemple, el d'Auschwitz. Jo vaig començar fent de guia turística en el camp de Sachsenhausen durant 2 anys i vaig aprofitar la meva experiència treballant en aquest camp de concentració, doncs, per dedicar el meu treball de final de màster en aquest camp de concentració i a proposar diverses metodologies didàctiques, doncs, per explicar la història d'aquest camp. Aquest monument és el memorial dels deportats tarragonins a Mauthausen i a d'altres camps de concentració nazis. Des de l'Ajuntament es va encarregar la restauració d'aquest monument perquè es trobava en un estat d'abandó i seria com una posada al dia, no? També, a banda del monument com a cosa patrimonial, també com una actualització del que seria el memorial. El monument de l'Amical, que es va col·locar per la mateixa associació l'any 1984 i que és obra de José Calatrava, esclar, amb el pas del temps, atès que està al Camp de Mar, doncs s'havia anat degradant. I es va pensar que era un bon moment de cara al 2022, que coincidia amb el programa de Memòria Democràtica, fer una restauració gairebé integral i que es pogués inaugurar el dia 5 de maig, que és el moment en què es fa aquesta ofrena. Tota la part metàl·lica estava molt deteriorada, rovellada i foradada, vull dir, destrossada. I l'he fet nou directament. Ha estat relativament senzill perquè tenia la mostra. La restauració està enfocada a recuperar l'aspecte original del monument, tot i que també hi ha una part com d'actualització d'aquest memorial. S'incorporaran uns noms de totes aquestes persones que en aquell moment, quan es va fer el monument, no se sabien que s'havien enviat a camps de concentració. Triste és la vida. Ricard Garriga era del PUM, era el secretari de les comarques tarragonines del PUM, inspector d'ensenyament, serà mobilitzat per l'exèrcit, marxarà al front i després passarà a l'exili cap a França l'any 1939. A França és on és detingut pels nazis, pels alemanys, i conduït al camp de concentració de Mauthausen. Allà hi estarà 4 anys, i com que tenia una formació musical, era un home molt inquiet culturalment,
farà unes diferents composicions musicals, farà, en concret farà quatre cançons, les quals després, quan es va commemorar el 20è aniversari de l'alliberament del camp de Mauthausen a París, una discogràfica va editar aquest disc amb aquestes quatre cançons. Penumbra en la celda sin vida, el silencio. I aleshores, doncs, descobertes aquestes cançons, l'arxiu va proposar a l'Associació de Músics de Tarragona, doncs, de fer una actualització dels arranjaments, no? per fer-les, doncs, més plaents o més accessibles a un públic contemporani. Són cançons força antigues, que estan enregistrades als anys 60 amb una instrumentació molt bàsica. I nosaltres, diguem, en aquest cas, doncs, estem treballant amb una estructura més de pop-rock, per dir-ho d'alguna manera, no? I d'alguna manera, doncs, dignificar i reivindicar, doncs, l'obra i la vida d'aquesta persona, no? Doncs, d'una trajectòria complexa, política, de compromís cívic, educativa, però també artística, i, doncs, actualitzem aquest llegat. La recuperació del passat és útil i convenient per difondre la nostra història en pro dels valors democràtics i en aquest aspecte la divulgació educativa en va ser una de les qüestions clau. L'any 2021, és a dir, un any abans d'aquest programa de memòria dedicat als deportats tarragonins, el que vam fer va ser reunir-nos amb professors, sobretot dels departaments de socials dels tres instituts públics de Tarragona, Martí Franquès, l'Institut Tarragona, l'Institut Pons i Car, i els hi vam proposar que nosaltres els hi facilitàvem els contactes i tot tipus d'ajuda per desenvolupar a l'aula treballs, visionar documentals o pel·lícules, o fins i tot establir contacte amb descendents de deportats tarragonins, perquè poguessin començar a tractar aquest tema. El projecte ha consistit en intentar treballar el tema de la deportació, Segona Guerra Mundial, camps de concentració, més enllà del llibre. Quan tu entrevistes a persones, quan tu fas un seguiment, quan tu fas un vídeo explicatiu, quan tu veus les cares de patiment d'aquelles circumstàncies, allò ja no només és un aprenentatge. De fet, potser l'aprenentatge stricto sensu és irrellevant, és a dir, si s'ho saben o no s'ho saben, però hi ha una part vivencial que crec que és l'essencial. Saben que hi ha unes circumstàncies que acompanyen unes persones que són com nosaltres d'uns anys abans i que les circumstàncies absolutament extraordinàries que els va tocar viure els van conduir a uns escenaris que són terribles per nosaltres. És a dir, tot això que nosaltres estem veient avui en dia per la televisió o que hem vist anterioritat, sabem que ho van viure persones que eren com nosaltres, dels mateixos carrers o de les mateixes ciutats. Van preparar una sèrie d'entrevistes, es van documentar sobre el camp on havien estat, més o menys el recorregut que havia fet aquesta persona deportada per arribar en el camp de concentració on havia estat empresonat. Jo he entrevistat a Llibert Tarragó i bueno, la veritat és que m'he sentit molt còmoda perquè és una persona que és molt generosa i està molt cap al tema, no? I això ajuda molt a l'hora de preguntar i de fer l'entrevista i he après moltes coses sobre aquest tema. Em van contactar d'aquí a Tarragona per fer feina amb els alumnes de l'Institut Martí Franquès i doncs ho vam fer per Zoom perquè jo visc a França i va ser molt interessant, espero que per ells sí, però va ser molt interessant per mi. Per què? Perquè les seves mirades, les seves preguntes em van nutrir de reflexions, de pensaments i de sentiments també. Una de les coses que més m'agrada d'anar als instituts és que gent molt jove tingués aquesta inquietud. D'alguna manera, quan a vegades els expliques el que creus que va passar allí o no, alguns experiments que es van fer, algunes pràctiques, etc., els pobres ens quedem amb una cara compungits de sabíem que això existia, sabíem que hi havia uns camps, sabíem que hi va haver una guerra, però no sabíem que es podia arribar a ser tan cruel, no? Que una persona humana podia arribar a ser tan cruel amb les altres, no? I durant l'entrevista va ser bastant impactant, a vegades t'agafaven com ganes de plorar perquè
O sigui, una cosa és que tu vegis en una peli i l'altra que t'ha diguin, ara parlaràs amb algú que això que has vist ho ha tingut proper. Impacta, sobretot, perquè mai havia escoltat tantes coses així tan horribles, no? I també consciència de ser conscients d'on vivim, de com poden ser els humans i com s'ha d'actuar, també. A ells els ha sorprès molt, també, trobar-se, no?, amb testimonis de fets de fa 90 anys, del segle passat, per ells, no?, que ja és ben bé segle passat, amb testimonis que tenen aquesta memòria tan viva i que, d'altra banda, tenen la necessitat, no?, de voler transmetre el seu testimoni, que no s'apagui. És una espelma que no s'ha d'apagar mai, o sigui, que està sempre encesa, no?, o sigui, que tothom se'n recordi. Ha sigut el primer cop que hem tractat el tema i avui també ha sigut una xerrada bastant interessant, ja que hem parlat amb gent que ha estat molt en contacte, amb gent que ha estat ja allí directament, i són coses que, si no ens informem, pot ser que nosaltres, de grans, els que ara anem creixent, puguem tornar a cometre els mateixos errors que ells i doncs, això es repeteixi un altre cop, i això és justament el que no volem nosaltres. Quan parlem de memòria històrica als instituts i en les classes, a les aules, parlem, per exemple, del que ha passat aquí a Tarragona, del que va passar, per exemple, a la Batalla de l'Ebre i del que va passar a l'exili. Són tres parts que podem partir, el que seria la memòria històrica, i això, l'exili, el patiment que van fer o el que van arrossegar aquella gent. Aquest tema no l'havíem tractat tant els altres anys i l'haver fet un mural i un acte al dia de l'Holocaust i amb altres projectes que també hem fet, amb el documental que hem vist i amb el que ens ha explicat avui l'Abel Moreno i tots els del documental, jo crec que estem aprenent molt més que els altres anys. I vam començar a agafar informació de què va passar en aquells temps i això, i també vam veure una pel·lícula per fer-nos una idea de tot. I després, per WhatsApp i tal, ens vam repartir els papers i vam decidir, el professor, el nostre tutor Marcel, ens va dir que estaria bé que ens fiquéssim en un paper d'una noia i agaféssim un nom i com si nosaltres estiguéssim actuant-la. A partir d'un fet concret, doncs ho hem engrandit i hem fet un fil conductor per explicar tota aquesta història que es va repetint una i una altra vegada. Primer la construcció aquesta de l'odi contra l'altre, després conflictes que comencen i que acaben d'igual manera, pagant-ho la població civil, i bueno, fer una mica de reflexió de com poden passar aquestes coses encara al segle XXI. Primer per conscienciar la gent de tot el que va passar i pel clàssic dit de un poble que no coneix la seva història està condemnat a repetir-la. Tot això va culminar amb un acte central el dia 5 de maig al Teatre Tarragona, que en vam dir un acte de sensibilització, on vam veure una mica tot aquest retorn que feien els alumnes a l'haver tractat, a l'haver aprofundit en el coneixement de la deportació als camps d'extermini. Els alumnes dels instituts Martí i Franquès, de l'Institut Tarragona i Pons d'Icart, acompanyats pels seus professors, han anat desenvolupant diferents activitats a l'aula. I avui, aquests centres, els volem agrair que ens ofereixin aquesta petita mostra de les activitats que han dut a terme. És un deute moral, és un deute de justícia social, perquè recordar i conèixer, reconèixer tot el que va passar en la història recent d'aquest país és el que fa que siguem tots plegats veritables militants en la lluita i la defensa dels drets humans, de la pau i de la democràcia. Música.
Ramon Agramunt Tarragó, Josep Alsina Amorós, Josep Alujas Bricat, Pau Alujas Llagostera, Josep Aixendri Soliano, Jaume Badia Garín, Josep Barba Roca, Lluís Barceló Aguilar, Àngel Barceló Vallvé, Julián Bertran Urrutia, Valentín Bonacho Pacheco, Lluís Bonifaz Gaterola, Josep Caballer Sadó, Mauricio Campillo Blázquez, Miquel Castet, José Cerón García, Jaume Crespo Bengut, Antoni Díaz Cañada, Bonaventura Duarte Escuter, Eusebi Elías Pinyol, Domingo Escurra, Sixte Espanyol Albella, Joan Esteve, Vicente Fernández Calleja, Rafael Fosc Pié, Josep Galindo Serra, Antonio García Gómez, Ricard Garriga Salvador, Manuel Granyena Molins, Jordi Gras Ferrer, Joan Llagostera Gavaldà, Josep Maria Llevaria Sauner, Josep Madarro Rodríguez, Miquel Marquès Anguera, Josep Martí Roger, Joan Maura San Pedro, Agustí Miralles Domènech, Carles Navarro Valdepérez, Salvador Oliver Saperes, Francesc Pallarès Magaroles, Josep Pla Soliano, Josep Pons Carceller, Antoni Pons Carceller, Ramon Requesens Marçal, Enric Roig Brull, Isaac Roig Trilles, Antoni Sancho Juncosa, Ramon Sarlé Graell, Fèlix Serra Badia, Joan Tarragó Balcells, Justiniano Triguero González, Joaquín Triguero Martínez, Josep Vigo García, Josep Vilà Artigas, Antoni Vives Vives. I'm not in my alcohol.